per diverses raons, per raons ecològiques, per raons climàtiques i per raons socials i polítiques també. Diguéssim que per raons ecològiques, perquè és important mantenir la nostra biodiversitat, per raons climàtiques, perquè els boscos recreen un clima més humit i si no en tens de boscos, doncs després tens problemes edàfics al terra, que perds fertilitat al terra, tens problemes hidrològics, de que perds caudal als rius, i perquè després arrel d'aquestes dues coses després tens un clima doncs, molt més àrid i molt més extrem. I per raons econòmiques, un cop explicat això, doncs això és evident, no? Això afectaria clarament a la nostra economia turística i agrícola i industrial i tot.